Ha arribat el moment de parlar en Forinvest 2018 amb Vicent Soler, conseller d'Hisenda i Model Econòmic de la Generalitat Valenciana i, a més, president de Forinvest. Senyor Soler, benvingut. Benvingut a sa casa. Vostè és l'anfitrió. Sí. Com valora aquesta edició del 2018? Home, estem molt contents perquè ho vegem molt consolidat. El certamen, la fira, la veiem molt consolidada per molts motius. Primer, perquè ha sabut perviure en conjuntures econòmiques molt diverses. Ara notem com el negoci financer s'ha de repensar. Primer perquè els tipus d'interès estan com estan i perquè les actituds de tots els agents econòmics també canvia. S'ha après molt del passat, de les excessos del passat, per tant la pròpia banca ha de ser conscient de que tornar a fer una bombolla financera acollint bombolles, per exemple, immobiliàries, porta on porta. Per tant, jo crec que estem en un període de recuperació econòmica que crec que molts dels protagonistes de la vida econòmica són conscients de que no se poden repetir errades. Bueno, pues nosaltres una miqueta este Forinvest d'enguany ja capta este canvi d'actitud, no? Per tots els nivells. Per exemple, les assegurances ha sigut un sector que ha passat la crisi molt bé, però els bancs, per exemple, sabem tots com anar la cosa, no? Però sentint els presidents dels bancs, notes que som notaris, este Forinvest 18, d'aquest canvi d'actitud dels responsables bancaris i de molts altres, no? A tots els grans empresaris amb els quals parles, no? Ahir vam donar els premis a uns quants de molt importants, tots parlen de lo mateix, cal aprendre de les experiències, no? Pues veure, este és el Forinvest se suposa que s'ha après de les experiències després de 10 anys en el que realment s'ha passat per una conjuntura tremendament difícil. A més, un Forinvest on també és una manera de pulsar cap on anem. Ara ja és una realitat en Forinvest parlar de startups, parlar de finançament de les startups, parlar de tecnologia, que fa 3 anys ja no era. Se parlava encara d'on invertir, que si el Plex fixe, que aquests dipòsits que ja són inexistents. Se busquen aquestes noves vides. Efectivament. Així és que estem voltats d'això. Estem voltant de noves tecnologies, de nous papers de l'intermedi financer, de noves necessitats. Està l'intermedi financer generalista, però cada vegada les necessitats de finançament han d'anar particularitzant-se més d'acord amb les necessitats del que tens davant, de la família que tens davant o de l'empresa que tens davant, no? Això se necessita, per una banda, intel·ligència artificial, molta intel·ligència artificial que permeta treballar aspectes que les màquines poden fer, però també necessita un cara a cara de persones, empleats dels bancs, de les entitats financeres, que tinguen una capacitació i unes aptituds d'entendre a les persones, de captar les seves necessitats i, per tant, una exigència de que les persones, els recursos humans que han quedat, que queden en els intermedis, tinguen, diríem, un nivell molt alt per a complementar el que les feines rutinàries o il·licitud per a determinats comportaments estàndards poden fer, les màquines poden fer. Però també l'inversor ha canviat. Per suposat. I demana més. Efectivament. Bueno, està el debat de que on arribarà la intel·ligència artificial, no? Jo crec que el cara a cara en un tema tan sensible com el tema patrimonial de les persones, de les famílies i tal, sempre en algun moment hi haurà necessitat de la persona que t'atenga i t'entenga, no? Des de la complexitat de les coses. En fi, per almenys a uns anys vista. No sabem si la intel·ligència artificial arribarà a tanta sofisticació dins de 2 generacions que potser això tampoc cal. Però en un horitzó conegut jo crec que sí que serà necessari. Una pota important de Forinvest és el sector de les assegurances. Com valora aquest sector? Molt. Valore molt. Per què? Primer perquè ha estat ahí, ha estat en els moments difícils, ha sigut una pota fidelíssima Forinvest i jo des de que soc conseller inaugure els fòrums de les assegurances
i no només veig amb un gran èxit de professionals, està allò ple quan està, sinó que també el tipus de diàleg que fan entre ells, un diàleg de captar els canvis, no?, que n'hi ha en les necessitats de la gent. No? Quan hi ha una decisió del tipus que siga, hi ha un risc. Si tu fer molt de risc amb poc de risc, has de trobar-te amb una asseguradora. I això és la situació, no? Per tant, és un element clau en un món com el que Forinvest vol demostrar, vol captar, vol intercanviar, vol interconnectar, no? Un networking que diem ara en este anglès que s'ha filtrat per tot el llenguatge econòmic i financer, imprescindible. I per tant el diàleg entre el món de les assegurances i l'altra part del món financer també en Forinvest tindrà cabuda i té cabuda. Anem a parlar de lo pròxim. L'any passat, en aquestes mateixes dates, parlaven des del punt de vista valencià que teníem una desfeta del sistema financer. Avui, un any després, sembla que siguem la City londinense per deixar noves seus de grans grups bancaris que han vingut a la comunitat valenciana. Com es valora des de Forinvest ara estar en aquesta posició estratègica? Bueno, la veritat és que ho valorem molt bé. De fet, tant en les converses públiques com en les converses particulars amb els presidents dels bancs, el que certifica és l'espai de tranquil·litat, d'ambient, d'atmosfera, així la comunitat valenciana que permet prendre operacions de risc. En el tema financer, el tema de les finances, la decisió de vindre a la comunitat valenciana té un plus d'interès per a qui pren la decisió i també per a la nostra imatge, una imatge que fa 4 dies era una imatge... És una qüestió estètica també important. I d'imatge que és un tema, és un intangible que en economia és molt important, molt, molt important. Quan un ha de decidir fer una inversió del tipus que sigui, no només financera, n'hi ha molts elements a prendre en consideració per a fer-la en un lloc o en un altre. En la presa de decisions, el tema de que un espai, un territori, una geografia determinada te dona a tu una seguretat perquè hi ha hagut gent que podem fer altres coses, podem fer altres decisions, ha pres una decisió determinada, com és el cas del sector financer, això ajuda que molts altres inversors de molts altres sectors també invertisquen així. Això perquè troben que, diríem, se donen determinades condicions, determinades atmosferes. I deia que en el tema financer és molt important. Per què? Home, perquè el tema financer és on el regulador juga un paper molt important. El regulador no viu a València, no està a València. Ha vingut a València, avui, este matí, però està en Madrid. I per tant, que un banc, un intermedi financer decidisca ubicar-se en Alacant o en València i no en Madrid, és que hi ha més elements, i sobretot Madrid, perquè no només perquè està el regulador, perquè és una city, diríem, a nivell intercontinental, no? Afegís un plus de bona imatge, d'aquest intangible tan important, de dir, ahí podem estar, ahí que tindrem aquest ambient que aquests negocis com altres poden ubicar-se. De fet, el creixement de les inversions estrangeres ha sigut apoteòsic en els últims mesos. La conferència inaugural de Forinvest 2018, que va tindre lloc ahir, la nit de les finances, va ser pronunciada per Pedro Solbes, exministre d'Economia, exvicepresident del govern, va parlar d'aquest creixement econòmic, va parlar d'aquest moment de creixement econòmic, l'economia europea creixia, l'economia nord-americana creixia, l'europea menys, creixia l'economia espanyola, però hi havia una sèrie de reptes i una sèrie de dificultats. Com veu el futur? A veure, la síntesi és que els factors econòmics estan jugant en positiu i l'única cosa que pot entorpir o limitar això són factors de caràcter polític. I efectivament, jo estic d'acord amb el senyor Solbes, vull dir, que hi haguera un president americà que en lloc de plantejar proteccionisme, plantejar lliure canvi, això és un factor que afegís elements positius als intercanvis mundials i, per tant, a la pròpia economia.
el que ha passat de la Segona Guerra Mundial a és això, que l'economia mundial ha crescut perquè sobretot ha hagut llibertat de comerç i s'han assignat millors recursos en l'espai del planeta que tocava. Per tant, això quasi és de manual, no? Quan una potència que ha tingut, ara ja no, però ha tingut el 25% de l'economia mundial, decidís iniciar elements, polítiques proteccionistes que van a rebre, com ha passat tota la vida, respostes del caràcter proteccionista per part dels seus antics socis, no afegís elements positius a l'economia. Per tant, aquest és un tema. L'altre és el del Brexit, que també és un element important perquè significa, diríem, que determinats espais que faciliten els intercanvis van haver algun tipus de restriccions. Ja veurem com acaba, si és un Brexit dur o no és un Brexit dur. Després, totes aquestes reticències, moltes vegades populistes, que es vesteixen de nacionalisme d'estat per a qüestionar els avanços insuficients de la construcció d'Europa, doncs també poden crear incògnites de futur. El que podien donar per una dinàmica consolidada, que és la dinàmica, per exemple, de la Unió Monetària, doncs tot el que s'ha fet, la Unió Bancària o les harmonitzacions fiscals, que són necessaris per avançar en la Unió del Mercat Únic, doncs no acaben d'avançar a la velocitat que tocaven per reticències dels estats, dirien, catapultats a fer més exhibicionisme nacionalista pels populismes que tenen al seu sí, no? I tota Europa, l'altre dia en Itàlia, però és que ho hem vist en Àustria, en Holanda, en molts altres llocs. Potser l'excepció és Alemanya, que en l'últim moment ha hagut la gran coalició, i el tema de Macron en França, no? Per tant, tots sí que són elements que poden condicionar el creixement, i no en positiu. Si aquests elements polítics s'hagueren concretat d'una altra manera, doncs l'impuls econòmic hauria sigut molt major. Quedem-se en aquesta idea, disfrute de Forinvest 2018, encara queda una jornada, i ja a treballar per al 2019. Cap a on anirà l'edició del 2018? Ja s'està treballant en ella? Quin objectiu marca? Hi ha dos reptes ineludibles per el que estem veient avui així. És el repte, òbviament, de la internacionalització. Cal pensar que aquí està la Unió Monetària, la Unió Bancària està creixent, per tant, cada vegada més la lògica de comportament de la intervenció financera serà com a mínim europea. Per tant, ha de traspassar els Pirineus, ha d'estar, a banda de que ja tenim dos bancs com és el Santander i el BBVA que són ja internacionals, però jo crec que el conjunt del sistema financer tindrà unes relacions molt intenses de feedback amb la resta d'Europa, tota l'Europa que estiga dins de la Unió Monetària i, per tant, de la Unió Bancària i de tot el món. Però un altre tema molt important també, de caràcter no només social, però jo crec que econòmic també, que és la visibilització de la dona en l'economia i en les finances. Jo crec que el món de les finances, i este Forinvest encara és testimoni, desgraciadament, d'això, té molt poca visibilització de la dona. La dona no només ha incorporat de manera contundent a la gestió i als equips directius de les empreses, sinó que, a més, ho fa com no pot ser d'una altra manera. Bé o malament, en funció de si la persona sap fer-ho bé, no hi ha cap problema i no hi ha cap distinció. Algú podria dir que inclús té més virtuts que els homes per a determinades coses. Però el que està clar és que visibilització no en té. Enguany, per exemple, els 4 premis han sigut per a homes, no? Jo crec que el propi comitè organitzador, que va fer un gran esforç per triar els millors, estic convençut de que a partir de l'any que ve triarà els millors i hi haurà sempre entre els millors homes i dones. Pues queden-se en aquests dos reptes. Vicent Soler, conseller d'Hisenda i Model Econòmic de la Generalitat Valenciana i president de Forinvest 2018. Un plaer, com sempre, i llarga vida Forinvest. Molt bé, a tu, moltes gràcies.